Jo en un principi volia fer quelcom relacionat de la relació URSS i Segona República, però és un tema molt treballat. I aleshores, a partir dels nens de Rússia, que van partir especialment del nord d'Espanya, vaig arribar al tema dels refugiats a Catalunya i en veure que era un tema que no estava gens treballat, va ser la motivació de poder donar-los una veu i parlar d'ells. I tu, Blau, de què va la teva recerca? El meu treball de recerca es diu El bosc com un camí per la salut i em vaig centrar principalment en com el bosc pot influenciar la salut tant físicament com psíquicament dels humans i per això vaig fer com una adaptació en la meva part pràctica d'un qüestionari que l'havies de fer principalment abans i després d'estar en contacte amb la natura. El meu objectiu va ser estudiar el cos i com ens relacionem com a societat amb el cos i una miqueta estudiar si estem en guerra amb els nostres cossos. Durant el treball de recerca vaig fer com una primera part d'investigació que em va servir com per contextualitzar el tema del que jo volia parlar i després, a partir de les conclusions que vaig treure en aquesta primera part de recerca i investigació, vaig encaminar un projecte artístic personal en el que abordava algunes de les problemàtiques detectades en aquesta primera part. En el meu cas, l'ajuda va anar més dirigida al fet que jo tenia una idea com molt abstracta, d'un tema molt abstracte com ho és el cos, i em va resultar una mica difícil al principi com acotar-ho a un tema concret. Sí, jo me recordo dels primers mesos que trobes un munt de webs, informació i al final tens un ampli ventall de coses i dius no t'embalis que no pots parlar de tot al final. Sí, totalment. Tu, Marta? És anar fent i anar canviant coses. Per molt que et facis un índex, després passen coses i ni te les esperes. Anar ajustant a mesura que... Sí, totalment. Jo animaria a tothom que hagi fet una bona recerca a presentar-s'hi, no hi perden res. I és una experiència molt enriquidora que realment et motiva a continuar fent allò que t'agrada. No sé com ho veieu vosaltres. Tant si guanyes com si no, la recerca ja està feta i poder-ho presentar i en el cas que tinguis l'oportunitat de rebre aquest premi és un gran reconeixement que al final valida com tot l'esforç invertit i totes les hores i està bé com que se't reconeixi externament, més enllà de la família, has fet un treball molt xulo. Jo també ho he notat al final a l'entrar a la universitat, el fet d'haver fet el treball de recerca també veus que t'ha ajudat molt en àmbits d'escriure, en àmbits de crear aquest tipus de document, en aquest àmbit al final te reconforta molt. Jo estava estudiant, me'n recordo, aquí a la residència a Barcelona i estava a la taula tan tranquil·la i de sobte vaig entrar al Gmail i vaig rebre el mail que posava premis de la recerca jove i entro, però jo molt tranquil·la perquè jo la veritat és que no m'ho esperava i vaig començar a llegir ha rebut el premi, no sé què, i vaig començar a cridar. Jo aquest treball de recerca el dedicaria a dues persones. En primer lloc, a la meva iaia, perquè ha format part del treball de recerca també en un dels cossos. I també, per altra banda, la Marta Petita, perquè el cos ha estat com un motiu de contradiccions i de dubtes dins de la meva vida els darrers anys i m'ha ajudat com a agafar força i a dir, en plan, prou, ja estic cansada de com seguir en aquest discurs i de posicionar-me una miqueta més en aquest aspecte. Diria als meus pares, perquè m'han obert com la porta a caminar per la muntanya, a ensenyar-me el que és el bosc al final. Jo li dedicaria, com vaig fer el treball, als refugiats i també als meus avis, perquè sempre han estat allà i me'ls estimo molt.